sigui una festa, que sigui un bé tradicional d'interès nacional, perquè d'alguna manera aquesta catalogació de la festa et dona un valor afegit, un reconeixement a una festa singular dins del que és el país Catalunya. No? I en aquest sentit, la veritat és que fa anys que la Garriga hi anem al darrere, crec que estem fent els deures i els estem fent bé i tenim ganes de poder tenir aquest reconeixement que ens farà créixer com a festa i ens farà créixer també a nivell internacional. Jo sempre faig el simulacre amb les estrelles Michelin, no? Del restaurant. Doncs bé, venim a buscar això, un reconeixement d'una festa per posar-la dins d'un catàleg i poder, doncs, créixer a nivell de més ressò mediàtic, etc.